Motivació. Amistat. Respecte. Jugar. Equip. Futur. Bé, el nostre model esportiu parteix, jo diria que d'un somni de país que Catalunya ha tingut fa molt de temps, que és garantir que en aquest país tothom tingui dret a poder fer esport. I quan dic tothom, vull dir tothom, les persones grans, les adultes i sobretot els nens i les nenes, no? Per tant, aquest és el principal objectiu. Clar, per poder fer això és evident que cal tindre en compte diferents coses. El primer, la salut. Ha de ser un esport sa, ha de crear hàbits saludables. No pot ser un esport que porti les persones als extrems que no corresponen a vegades a aquest criteri de salut que volem tindre a nivell universal. Un segon aspecte, la cohesió social. Ha de ser un esport que faci, en definitiva, dues coses claus. Primer, bones persones i segon, bons ciutadans. I un tercer element, si voleu. Al no ser un esport competitiu, el que ha de procurar és també barrejar. Jo crec que aquest és el concepte principal d'una bona societat, la diversitat, entendre-la, comprendre-la i fer participar tothom junt en una cosa comú, que en aquest cas doncs, és fer pràctica esportiva. La meva feina consisteix en arbitrar partits de bàsquet als nens i així ensenyar-los els valors i les normes d'aquest esport. La canalla aprenen uns valors a l'hora de treballar en equip, i aprenen a compartir una sèrie de criteris que els hi són diferents i a obeir-los i a respectar-los. Aprenen a compartir, a fer companyerisme, a no ser més uns que uns altres. Si es fan una falta, es demanen perdó i no passa res. I quan acaben, si perden o no, surten contents i això és el més important. Que sàpiguen que l'esport és molt important a la vida i que el dia de demà els ajudarà molt per sentir-se bé amb si mateixos. El que m'agrada més de l'esport és estar amb els amics. Esforçar-me i ser cada cop més veloç. Jugar en equip, estar content sempre i mai enfadar-se amb els companys. Si l'esport arriba a tothom i arriba sense discriminacions, el que farem serà una societat més sana, una societat amb valors personals i socials importants i, a més, un país de qualitat i d'inclusió. Jo sempre hi guanyo. Jo també. Jo també. I jo. I jo també. I jo.